La Santa Eloia a Perpinyà és una festa que dura una setmana a l'entorn de la joieria tradicional de Perpinyà, molt específica. Joieria del Rosselló, que es diu granat de Perpinyà. És una pedra, també una manera antiga i molt tradicional de fer les joies, que s'ha conservat solament a la Catalunya Nord.